Martí té un somni. No. Mama. Hi havia una vegada un nen que es deia Martí que un dia estava dormint i va somiar un somni. Que s'anava a l'espai amb coet. I el seu somni es va complir en realitat i quan es va despertar es va trobar els planetes. Sembla que hi ha l'espai una estació espacial. Vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.